Modern és oci, és cultura. Cinemes Modern, més que cinema, et porta al Cine Europ. És curiós que existeixin dos festivals de cinema que es diguin amb el mateix nom, tot i que amb una petita variació ortogràfica. Avui ens fixem en una de les dues Biennale. Si l'escrivim en B baixa ens referim a la Biennale de Viena, menys coneguda potser que la seva germana italiana, però tot i això ningú no desmereix aquest festival austríac que any rere any guanya en quantitat i en qualitat. Quasi 100.000 espectadors han pres part de les 351 projeccions que s'han repartit per diversos punts de Viena. Durant uns quants dies, la ciutat s'ha convertit de nou en un centre efervescent de la cultura cinematogràfica, un lloc per gaudir de la imatge i de bones històries, independentment del seu format i gènere. La Biennale d'enguany també destaca per la presència d'estrelles convidades, entre les quals l'autor del tràiler i conegudíssim director de l'Oncle Bunmi. Tot plegat, a més, amb una programació més arriscada que mai. De fet, la gran guanyadora, Rambo, destaca per ser una interpretació no convencional del gènere que representa, però sobretot, com diu el jurat, pel debut de Marvin Kren com a director. La pel·lícula ens situa transversalment en un món que trontolla de forma impactant. Ihr seid heute in Australien. Und ihr könnt echt alle drauf stolz sein, dass ihr heute hier seid. En documentals, Kick-Off representa un viatge cap a allò desconegut i ens endinsa cap a l'interior de les vides dels seus protagonistes. Das ist ein Riesengeschenk für mich. Jede Kleinigkeit werde ich dort in Erinnerung halten. Ute Bock macht Hip-Hop, Hip-Hop macht Ute Bock. Ute Bock macht Hip-Hop, Hip-Hop macht Ute Bock. Tot i ser una pel·lícula amb molt pocs recursos i d'estètica força pobra, res no ha impedit que Die verrückte Welt der Ute Bock se'n vagi de Viena amb una menció especial. Però ho fa només perquè ha passat olímpicament de les normes del documental, tot i que mantenint el significat de la història original. Hallo. El Premi de l'Associació de Crítics ha estat més merescut. Se l'emporta la producció romanesa Perifèric. La història parla de la lluita per la supervivència interpretada amb tenacitat per l'actriu protagonista. De vegades universalista, de vegades intimista, Perifèric és un retrat on no hi falta cap peça. Prosta ruciola. Tja. També és un retrat Marwenkool, que presenta un protagonista que no encaixa ni en la societat ni en si mateix. Una història narrada amb un alt grau de sensibilitat que estira els espectadors cap a un mateix món. Aquesta ha estat també la Biennale més 2.0 dels quasi 50 anys d'història del festival. Els organitzadors han fet un ús extensiu de les xarxes socials i especialment de Facebook. A través dels murs i dels diversos esdeveniments, els espectadors han pogut donar la seva opinió quasi al moment. El web de la Biennale ha rebut més visites que mai i s'ha acabat convertint en la millor crònica d'aquestes 2 setmanes de cinema. Tot plegat es pot trobar en forma de fotos, de textos, de retalls d'articles d'opinió i ara també en forma d'autèntica comunitat. Més de 7.500 persones han seguit de molt a prop cadascuna de les jornades de projeccions i han deixat empremta al mur i als fòrums de la pàgina de Facebook. Des d'espectadors novells fins a grans experts, tots ells ajuden a configurar la memòria històrica de l'ambient, les sensacions i les crítiques de les pel·lícules que hi han passat. També al Twitter hi ha pàgines i pàgines de posts actualitzats quasi al minut, informant del ritme de venda d'entrades, que per cert no han tardat gens a esgotar-se, i també fent resums quasi instantanis del més destacat que han dit els diversos ponents. No hi ha un canvi significatiu en la imatge gràfica de l'esdeveniment, però de fet això ja forma part també de la mateixa essència que el defineix. La Biennale continua sent la millor plataforma per donar a conèixer les òperes primes dels directors austríacs i d'arreu del món, i també per estrenar pel·lícules d'autors amb una trajectòria més destacada. Ara la propera cita ja té data al calendari, serà del 20 d'octubre al 2 de novembre del 2011. Mentrestant, l'activitat continua a internet.
Nosaltres també us volem apropar als diversos festivals d'Europa més propers. Abans, però, volem donar les gràcies als més de 200 amics que en 3 programes us heu sumat al nostre Facebook. Dit això, ara sí, preneu nota. El Cinemagic Belfast és un festival intensiu i extensiu sobre cinema i televisió per a joves i nens. De fet, hi poden participar com a concursants, però també poden formar part del jurat, poden ser simples espectadors o bé assistents a nombroses classes i cursos. Ja fa 14 anys que se celebra el Festival de Films Lèsbics i Gais de Berna. Enguany, però, té com a tema central la provocació sexual. Sense limitar-se al pur exhibicionisme, la mostra confronta art i voyeurisme. Sevilla torna a acollir una mostra de cinema europeu amb una programació interessant i llarguíssima. Un festival, per cert, que té la seva pròpia televisió a internet. Però aquest cop també podem destacar un festival que tindrà lloc al Principat d'Andorra. És l'Art Futura, que s'instal·larà a Andorra la Vella del 10 al 14 de novembre. Art Futura és creació i innovació constant. De fet, és un festival de referència. Des de fa 2 dècades és l'aparador més important de la creació audiovisual digital i s'hi poden veure obres tan extraordinàries com aquesta del japonès Daihei Shibata. D'aquí a uns dies, però, i dins del circuit Ciutats Art Futura, Andorra la Vella ha estat escollida per ser part del festival. La pel·lícula We Live in Public, que parla dels 40 anys d'existència d'Internet, donarà pas a 5 dies de projeccions, conferències, però sobretot art digital. Altres estrenes arriben a les sales de cinema. La cartellera. Tengo que estar en... La Valerie és una dona normal, mare de família i agent de la CIA. Està investigant la suposada fabricació d'armes de destrucció massiva a l'Iraq. El seu marit es veu implicat en l'operatiu i descobreix que a l'Iraq no n'hi ha d'armes de destrucció massiva. En mi opinión, una venta de ese volumen es imposible. Tengo agentes en la zona. Todos me dicen lo mismo. Publica aquestes conclusions a un article del New York Times que, òbviament, portarà cua. El cas és que algú, a més, filtra la identitat de la Valerie a la premsa i això la posa en perill a ella i als seus. Se lo hicieron pagar a ella. Valerie, sales en el periódico. Dicen que eres agente de la CIA. Ella sospita que tot plegat és una estratègia del govern dels Estats Units per castigar-la pel que ha descobert. Tot i això, lluitarà per recuperar la reputació. Te presionan hasta dar con el límite de tu resistencia. Pero conmigo no sirve. Mi resistencia no tiene límite. It's a whole other level. Yeah. Look pretty happy about it. Animalades i bogeries una darrere l'altra, i per si no fos poc, en 3D. Aquesta és la proposta de Jackass 3D i dels seus personatges incombustibles. De fet, la pel·lícula ni tan sols té argument. Have fun! I del gran teatre salta a la gran pantalla. És la Bohème de Puccini. La pobresa, l'amor, el sacrifici i els somnis que afloren d'un grup de bohemis que viuen a unes golfes del París del segle XIX centren la història d'aquest clàssic de l'òpera. Saps on és el Lluís? La Mosquitera parla d'una família urbana i benestant. Els seus membres viuen amb un sentiment de culpa els uns envers els altres. Mentre conviuen amb una sensació d'amargor i perill, intenten trobar explicacions a tot plegat. Susana, sisplau, fes-ho per mi, no vull fer ús de la força. Les dues ho passarem malament. Malentesos continus, situacions còmiques i tràgiques alhora omplen aquesta producció catalana tan abstracta. I als cinemes modern podràs veure... Ni idea. Salidos de Cuentas és la història d'un viatge d'infart contra rellotge. Queden 5 dies perquè la dona d'en Peter surti de comptes i tingui un fill, però ell és a l'altra punta dels Estats Units i vol estar al costat de la dona. De camí a l'aeroport topa amb l'Ethan, tot un personatge que l'acaba obligant a fer el viatge amb cotxe. El cas és que durant el viatge els passen 1001 d'aquelles ben inexplicables. Tranquilo! La Yanira Gil ja pot passar pels Modern a buscar les seves 2 entrades. Si vosaltres també voleu córrer la mateixa sort, tan sols cal que entreu al nostre web. Nosaltres ho deixem aquí per ara. Ja sabeu, que el cinema us acompanyi.